Avui preparem ceviche, un plat d'origen peruà que nosaltres hem adaptat a la nostra manera. En aquest plat mengem el peix cru, per tant, no oblideu congelar-lo prèviament pel tema de l'anisakis. Avui l'hem preparat amb corball pescat per nosaltres, però podeu preparar-lo amb el peix que més us agradi, rap, orada, dèntol. També necessitarem una llima i una llimona, ceba adobada, piparra, sal maldon, pebre mòlt i coriandre o julivert fresc. Preparar la ceba adobada és un procés molt senzill. En el nostre canal trobareu una videorecepta on us expliquem com fer-la. Preparar el ceviche és molt fàcil. Comencem per descongelar el peix. L'anem posant a filets en el lloc on el vulguem servir. Escorrem el suc de la llima i la llimona i amanim el peix. I afegim la piparra tallada ben petita. Seguidament, la ceba adobada i una mica de julivert o coriandre picat. No ens oblidem de posar-hi una mica de sal, que ajudarà a potenciar tots els sabors. I ja el tenim. Ara només ens cal deixar-lo reposar a la part més freda de la nevera 10 minuts o fins a l'hora de servir-lo. L'èxit del plat és que el peix sigui de molt bona qualitat. Nosaltres us recomanem que us deixeu aconsellar per la vostra peixateria de confiança. No oblideu de donar-nos un like i si us subscriviu rebreu un avís quan publiquem les noves receptes.